Les associacions de mares i pares de dos col·legis de la ciutat de Terrassa volen que els nens i les nenes puguin anar caminant fins a l'escola de forma segura i autònoma. Quarta edició de l'Embarca't, la ruta de tapes per la ciutat de Terrassa, que aquesta vegada han proposat 37 bars i restaurants. Un any més, Sant Cugat va acollir les jornades de Patrimoni Viu, que enguany han arrossegat més de 2.000 persones a descobrir el passat de la ciutat, el seu valor i, especialment, el període de la Segona República. Sant Climent de Peralta segueix treballant per promocionar l'ofici de rajoler i per evitar que aquest desaparegui. És per això que des de fa molts anys se celebra una activitat en què tothom qui vulgui pot fer de rajoler. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Les associacions de mares i pares de dos col·legis de la ciutat de Terrassa volen que els nens i les nenes puguin anar caminant fins a l'escola de forma segura i autònoma. Per fer-ho possible, és necessari, diuen, la implicació de tota la ciutat. Que els nens i les nenes puguin anar caminant fins a l'escola de forma segura i autònoma. Això és el que pretenen les associacions de mares i pares de dos col·legis de la ciutat, Bisbat d'Égara i El Vapor. Són les principals impulsores del projecte Camí Escolar Terrassa. Van començar a treballar-hi a la tardor de 2014 i volen posar-lo en marxa a principis del proper curs. Per fer-ho possible és necessari, diuen, la implicació de tota la ciutat. És un projecte de ciutat, o sigui, no només són de les famílies, sinó que ha de ser realment un projecte on tothom hi participi, des de la policia municipal, els comerciants, la gent que passés al carrer. Tothom ha de ser un projecte en què veiem que volem fer una ciutat pels infants i, per tant, tots tenim alguna cosa a fer. Els experts assenyalen els dos perills que perceben les famílies a l'hora de donar més autonomia als petits de casa. En tots els estudis, enquestes que han fet en molts llocs, hi ha una preocupació que és evident, que és la del trànsit, que apareix molt sovint, i llavors hi ha una preocupació subjacent, que és la de la inseguretat ciutadana. És a dir, aquells casos Melanie, no?, que segresten els nens i que maten un de tant en tant, etc. Això la gent no ho explicita, però ho té molt endins, diguem, no? Llavors això costa molt, no? Això fa que costi molt que els pares deixin anar els nens sols a l'escola. L'Anna Bartolós té dos fills de 6 i 10 anys que van a la roda. Escriu un blog d'activitats familiars i està molt interessada en el tema. Jo tinc l'escola a 25 metres de casa, vull dir que es creua un carrer. El gran sí que va sol perquè entren per la porta del pati, llavors sí que ha de fer una miqueta més de volta, però és també per una zona de parc. I el petit l'acompanyem fins a la porta de l'escola. I alguns dies el gran recull el petit i venen tots dos cap a casa. Jo, si el meu fill, si l'escola no la tingués tan a prop, probablement no els deixaria anar sols. Potser els acompanyaria un tros i després que hi vagin sols, però potser tot el camí, si haguessin de fer 10 minuts a peu, ells sols potser no els deixaria. Però com es construeix un camí escolar segur? Sobretot això, pacificar el trànsit, és a dir, reduir el trànsit i fer-lo baixar la velocitat. Amb això el que agafem és seguretat, els nens tenen seguretat i sobretot els pares tenen percepció de seguretat i a partir d'aquí és quan els pares deixen ja... deixen anar la corda, diguem, i ja deixen que els nens comencin a anar sols a l'escola. A banda de la pacificació del trànsit, caldria millorar molts altres aspectes. Hi ha coses d'aquestes que dius, per què hi ha un contenidor just davant del pas de peatons que hi ha davant de l'escola que impedeix als cotxes veure nens que tenen una alçada? A l'adult el veuen, però al nen no. I els dies, algun dia al migdia, doncs el dia que hi ha el guàrdia, bueno, el policia municipal a la porta, perfecte, però no sempre hi és. Als migdies sobretot, i algun ensurt sí que hem tingut. Jo crec que hi ha molts passos a fer, és a dir, molts, n'hi ha uns quants. No? S'ha avançat els últims anys, diguem, a tota la ciutat, s'ha anat pacificant el trànsit, hem anat baixant, disminuint els nivells de motorització, però encara queden coses per fer. De fet, la mostra és que hi ha molts nanos que no venen sols encara a l'escola. Aproximadament un 80% dels nens i nenes d'entre 8 i 10 anys que viuen fins a 500 metres de l'escola hi van caminant. Molts pocs, però, hi van sols. Després de construir-se un camí escolar segur, diuen els experts, el nombre d'alumnes que van sols fins al seu centre educatiu es duplica. És esperançador veure que hi ha famílies que ja ens estan demanant. A les escoles, només que comencem a moure el tema, doncs hi ha molt d'interès i de seguida hi ha famílies que s'animen. I és una mica, una mica del contagi, no? La bola de neu. No? Quan altres famílies veuen
la família al costat ja comença a fer-ho, doncs altres s'animen i quan més seguem, doncs més segur serà l'entorn i és més fàcil que més gent ho faci, no? I assolir aquesta massa crítica de gent que va en bicicleta o que va a peu i veure nens sols caminant, jo crec que aquest és el gran repte, que sigui normal veure nens a partir de 8, 9, 10 anys, segons el cas, que vagin sols, no només a l'escola, sinó arreu, a les extraescolars que fan cada dia, no? Els nens, si els demanéssim, tots voldrien anar sols, o sigui, a descobrir la ciutat, a quedar amb els amics, a provar camins diferents, no? O sigui, és un aprenentatge que no els hi podem privar d'això. És un concepte bàsic, ens ho diuen els pedagogs, és una part essencial del seu aprenentatge, perquè tinguin confiança en la vida, sàpiguen desenvolupar-se en situacions diverses. Si els hi privem d'això, doncs creixeran amb aquesta mancança que molts, potser, dels adults que ens escolten, per això ho han viscut. I treure aquest aprenentatge als nens, doncs, és un mal favor que els hi fem. Aquest cap de setmana a Terrassa s'acaba la quarta edició de l'Embarca't, la ruta d'etapes per la ciutat que aquesta vegada han proposat 37 bars i restaurants. A diferència d'anteriors edicions, aquest cop l'itinerari gastronòmic no s'ha acotat a fer servir un o varis productes, sinó que els establiments han triat lliurement els ingredients per elaborar les seves tapes. Una fórmula que ha disparat la imaginació dels creadors culinaris i que aspiren a superar les 7.500 tapes venudes de l'any passat. El nou Quijote participa per primera vegada en aquesta edició de l'Embarca't per donar a conèixer la nova línia de la cafeteria de la plaça del Doctor Cadavall i ho fa amb una original i personal proposta. Llavors vam crear la idea, primer de tot, que fos el Sancho Panza, algú i llavors relacionat amb el Sancho Panza, que és algú gordet i tal, i llavors que sigui també de temporada. Cada temporada doncs, és cor de carxofa, la base és cor de carxofa, que queda maceradeta, clar, bastantes hores en el forn, després amb una botifarra que ens hem fet fer especial amb pinyonets i ceba, i llavors al final de tot ho acabem perquè li doni un toque diferent amb una oliva farcideta i rebossadeta, amb una salsa especial que li posem per sobre. Com que s'ha fet amb tant amor, segons l'opinió general de la gent que l'ha vingut a provar i tal, que està boníssima, perquè els contrastos que té són molt bons. A més, és una tapa molt elaborada. Jo penso que la gent que ha anat venint, tothom ens anava dient molt bona, tothom ens diu el mateix, per tant hem pensat que alguna possibilitat tenim. Ha sigut divertit de crear-la, qui somio cada vespre. La tapa, per què ha sortit? Pues perquè, bueno, pues perquè t'has de conèixer, t'has de donar a conèixer i m'ha semblat una bona oportunitat de poder fer aquesta tapa. Sempre anar innovant tapes, bueno, que se'ns ocorreixin, no ni copiar, ni mirar res, ni llibres, ni d'allò, sinó coses, innovar coses que nosaltres les provem i ens semblen que són bones. Per nosaltres ens són bones i després ens ho aniran dient els clients. El Cafè Teatre és un dels establiments més veterans tant en la ruta d'estiu, el de tapa en tapa, com en l'Embarca't, la ruta petita de tardor. Des del restaurant del carrer Baix Plaça, refugi també de la cultura popular, es valora positivament el fet que en aquesta edició els productes escollits per a les tapes siguin de lliure elecció. La proposta que hem fet al Cafè Teatre és una mostra de, en lloc de les tapes, doncs també fem torrades i hem decidit doncs fer una adaptació de les torrades a una tapa, que és una de les que més ens surt, que és la pixa pins, que en diem nosaltres. I hem aprofitat la coca d'amunt, perquè és un producte de la Terrassa Gastronòmica que també forma part de l'ideari del Cafè Teatre, i que aquesta temporada és molt bona de bolets, rovellons naturals, amb un formatge fos per sobre i farigola, que cultivem nosaltres a Becarissa Senyal, a la Serra Obac, vull dir que tot d'aquí. I aquesta, doncs, en principi va néixer com a temàtica. I clar, el que ens vam trobar un cop analitzes tot plegat és que si tu fas ruta de tapes braves, al final a la tercera patata brava ja comença, i aleshores a la gent això li cansava una mica. El calamar potser sí que va donar més joc, i l'any passat va ser molt exitós amb el tema de la Terrassa Gastronòmica. Però, esclar, també hi ha molts restaurants que demanaven que fos temàtica lliure. Nosaltres vam decidir, doncs, parlem-ne de temàtica lliure i la gent, doncs, donar l'opció de que recomanar que facin servir els productes d'aquí, clar.
El Tocatec és un establiment que, tot i no ser dels més populars de la ciutat, ja ha participat en anteriors edicions a la recerca de la millor tapa de la ciutat. L'establiment del Vapor Gran aprofita la promoció gastronòmica que representa l'Embarcat per donar a conèixer la seva oferta de menús diaris. Bueno, la tapa és una tapa molt senzilla, són unes patates palla amb xutxes de pernil ibèric i encenalls de foie. Després li poso per decorar una mica de reducció de vinagre de Mòdena. I, bueno, és molt senzilla aquesta tapa, però bueno, està agradant molt a la gent. I de moment estem tenint bastant d'èxit. L'interessant és que cadascú faci la seva proposta, no? Que sigui cadascú original que pugui ser i bueno, a partir d'aquí pues, esperar el resultat, no? Però jo crec que és millor així que no que et proposin uns ingredients i que a partir d'aquí has de fer dura tapa, no? També la imaginació pues, penso que fa un paper molt, molt, molt important. L'Embarcat va néixer el 2012 i des de fa 3 anys ja ha creat entre els clients l'hàbit de sortir a fer tapes, una forma de conèixer nous locals i descobrir la rica oferta gastronòmica de la ciutat. Jo havia provat la de tapa en tapa, no havia provat la de l'Embarcat, i em va agradar molt, perquè trobes tapes i entres a llocs que si no fos per la promoció aquesta no entraries. Doncs ho trobo molt interessant. Aquest any ens vam decidir que cada setmana amb uns amics aniríem a 4 o 5 llocs. Va estar bé perquè ens vam recórrer molta zona de Terrassa i bars que probablement en mi vida entraria, per exemple, el guanyador, el segon guanyador, el Kalinka, impressionant. Considero que aquí a Terrassa hi ha molts llocs que es fan menjar moltes tapes, tapes més elaborades i tapes més casolanes, que són igual de bones. Moltes vegades que estem acostumats a vas a un lloc a primer, segon i postres, almenys així, vas tastant coses molt diferents, no t'omples i et permet fer moltes coses diferents al mateix dia. A mi m'agrada que em diverteixin menjant. No només que m'agradi, sinó que a més sigui distret. Jo crec que això és una aportació important. La pròxima ruta de tapes arribarà a l'estiu amb una nova promoció del de tapa en tapa. Un any més, Sant Cugat va acollir les jornades de Patrimoni Viu que enguany han arrossegat a més de 2.000 persones a descobrir el passat de la ciutat, el seu valor i especialment el període de la Segona República. Unes activitats que serveixen per acostar el patrimoni als ciutadans que el desconeixen. I així, ben aviat, Sant Cugat esdevindrà un dels pobles més pròspers de la bonica comarca del Vallès. Les 8enes jornades de Patrimoni Viu han arrossegat més de 2.200 persones, segons l'Ajuntament, a descobrir el passat de la ciutat, el seu valor i especialment el període de la Segona República. Aquesta etapa del municipi ha centrat el programa d'enguany, que ha inclòs, entre d'altres, la visita ficcionada del president Macià a l'escola Joan Maragall i l'acte que va reunir persones que van viure la Segona República a Sant Cugat. El consistori assegura, una vegada fet el balanç, que aquestes activitats serveixen per acostar el patrimoni a ciutadans que el desconeixen. Pensem que aquesta és una de les activitats que ha de poder permetre doncs, posar en valor aquesta identitat d'abans, que ens ha de permetre també posar i donar força a la identitat que nosaltres volem viure en aquest moment. De fet, és la 8ª edició del Patrimoni Viu, han passat més de 14.000 persones per aquestes activitats i quan en parles i quan també d'alguna manera identifiques què passa a les xarxes socials respecte a una cosa no, que fa tant de temps que va passar, veus que hi ha interès, demostra interès i demostra futur. El cicle ha posat el punt final aquest diumenge amb un dels plats forts de la programació. La visita del president Francesc Macià, interpretada per Mirasol Teatre amb la col·laboració de la Lira i els Bastoners, per inaugurar els col·legis nous de Sant Cugat, tal com ho va fer el 1932. Amb els anys, aquella escola ha acabat convertint-se en el Joan Maragall, que aquest diumenge ha estat reinaugurat pel president de la República. I és un dia molt important perquè representa el fet de que Catalunya està canviant amb un creixement amb la seva cultura, que és el més important perquè un poble creixi amb dignitat i amb fortalesa. L'escola és de tots i per tots. Uns mestres boníssims, teníem mestres, tot era de primera i tot era de franc, eh? Tot era de franc, era de les nacionals, era diguéssim, que ho van posar.
I pensa que va ser, mira, ja ho veus quina classe de col·legi és, i era maquíssim, i li bons mestres, i jo amb doña Maria Benum, totes les nenes, fins una que havia de canviar de classe, plorava perquè havia de canviar. Les jornades també han proposat altres activitats. N'hi ha hagut de més emotives, com la trobada de testimonis que havien viscut la República Sant Cugat per parlar de com era ser un nen durant aquells anys. L'eliminació del català a l'escola i l'espanyolització de Sant Cugat durant el règim franquista van ser algunes de les idees que dos testimonis de la Segona República van transmetre. Vaig anar als col·legis nous, bueno, dèiem els col·legis nous, el Maragall. La mestra que tenia, que es deia doña Lola Saltó, ja ens feia català. El primer franquisme, i que va continuar, van espanyolitzar Sant Cugat. I ara, mica en mica, estem recuperant una mica aquell poble català. Prèviament a la inauguració oficial, diverses propostes divulgatives han escalfat els motors de la iniciativa. El professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, Francisco Morente, i el de la Universitat de Lleida, Manuel López, van transmetre com era la Segona República i van descriure els fets del 6 d'octubre del 1934. Per als més petits, hi ha hagut tallers sobre com eren els jocs d'aquella època, però també han pogut descobrir més sobre els fets històrics més remarcables del període republicà mentre buscaven pistes pel monestir. Els espais històrics del claustre han servit per resseguir les vides de Macià, Companys i altres personatges claus de l'època, mentre es coneixia una de les peces més importants del patrimoni històric santcugatenc. Primer havien de buscar... Primer hem trobat una carpeta i allà posava unes coses que havien d'endevinar i endevinar. Consisteix de que tenim que trobar una mena de carpeta i tenim que fer com una mena d'endevinalles i trobar unes paraules en una barreja de lletres i tenim que anar trobant coses en sales i després descobrir el nostre personatge. Ja havia vingut altres vegades, som gegantets i esclar, quan anem a deixar els gegants entrem i a vegades mirem així una miqueta per sobre i sí, havia vingut altres vegades amb l'escola, amb la família, amb les activitats que vam fer, no sé si va ser la festa major, que també vam entrar, i jo no sé, he vist llocs que no havia vist mai. Les entitats de cultura popular i tradicional, com el grup Mediterrània i l'entitat sardanista, també han col·laborat en el programa organitzat per l'Ajuntament a través dels museus de Sant Cugat. I avui, per acabar, marxem fins a Sant Climent de Peralta, nucli del municipi de Forallac, que segueix treballant per promocionar l'ofici de rajoler i per evitar que aquest desaparegui. És per això que des de fa molts anys se celebra una activitat en què tothom qui ho vulgui pot fer de rajoler. La rajoleria de Can Frigola és el lloc de trobada on pares, avis i nens treballen al fang i a partir d'uns motlles aconsegueixen la rajola desitjada. L'activitat, que és bianual, s'allarga durant més d'un mes i els que hi participen viuen des de que es crea un rajol fins que aquest està a punt de ser utilitzat a l'obra. Forallac és un dels pocs municipis de Catalunya que encara conserva l'ofici tradicional de la rajoleria. La rajoleria de Can Frigola Sant Climent de Peralta és l'espai on cada dos anys els veïns i visitants del municipi, acompanyats dels ceramistes i rajolers professionals de la vila, recorden aquest ofici convertit en una festa popular. Aquesta festa s'allarga fins ben bé un mes, al mateix temps que dura tot el procés d'elaboració dels rajols. L'activitat comença al setembre, quan a partir del fang es dona forma a les peces i es deixen assecar fins ben entrat el mes d'octubre. Ens porta la terra en pols, nosaltres el que fem és barrejar aigua i terra en pols i fem una pasta. I amb aquesta pasta i uns motllos de fusta, doncs com si fossin flams, anem fent les peces. Si són cairons, cairons, si són totxos, si són cairons de 25 o de 20, bueno, el tipus de peça que sigui. I vas fent amb el mateix motllo, pots estar tot el dia fent la mateixa peça. I després aquesta peça s'ha de picar, amb una fusta que pesa molt es pica perquè quedi planera, al cap d'una estona amb un ganivet s'esbrava, se li treu les rebaves i després s'apilen amb rimes i amb ratlles, depèn de la quantitat de peces que tinguin, perquè s'assequin per poder-les enfornar. I després, un cop són ben seques, se fiquen a dins el forn estratègicament perquè el foc passi per tot arreu i arriben a la temperatura que cal arribar,
i es couen o, més o menys a uns 1.000 graus de temperatura o així. Una vegada fetes i seques, el segon cap de setmana d'octubre es prepara el forn, una activitat molt laboriosa que consisteix en col·locar totes les peces de manera estratègica perquè totes els toqui el foc d'igual manera i així es coguin uniformement. Per col·locar la peça del forn, el més important de tot és que sigui ben seca. Com menys humitat tingui, millor, perquè si té humitat la peça es pot trencar. La col·locació de les peces del forn, aquí ho col·loquem totes separades perquè el foc hi entri i com que hi van peces de diferents tipus, se coguin totes per igual. L'activitat, que se celebra cada dos anys, té l'objectiu de recuperar l'ofici tradicional de la rajoleria, que durant molts anys va ser l'activitat estrella del nucli de Sant Climent de Peralta. A més, les peces que s'elaboren a la celebració d'aquesta festa són utilitzades després per reconstruir algun monument del municipi o municipis veïns. Enguany, les rajoles que s'han fet serviran per acabar la segona fase d'obres de la parròquia de Sant Cebrià dels Alls i per enfortir la bassa que s'ha creat enguany al Mas Frigola per preparar el fang per les properes festes de la cuita de rajols. Bueno, el que intentem fer cada vegada que fem l'activitat és buscar un element de la zona, sigui del municipi o sigui d'un altre municipi, que requereixi d'un material de construcció per arreglar-lo. Després aprofitem que es fa l'activitat per donar a conèixer l'ofici de rajoler, perquè el material que surti serveixi per arreglar aquest espai. I la gent que ve a participar en aquests tallers, doncs d'alguna manera sap que el que està fent tindrà un ús i algun dia podrà anar-ho a veure col·locat en el seu lloc. La cuita de rajols de Forallac pretén mostrar a la ciutadania que l'ofici tradicional de rajoler té poc a veure amb la manera com fan avui en dia les rajoles o els maons. Per això, a banda de ser una activitat de lleure, també es converteix en un moment per entendre un dels oficis tradicionals més importants de la història. És un ofici que no es valora prou, no? Una mica com l'artesania d'ofici, no? Que si la gent que no coneix les propietats i les característiques de la peça es pensen que fetes de qualsevol manera ja cobreixen la funció que cobreix aquest tipus de peça. I realment treballar tal fang d'aquesta manera com el treballa ell, doncs té unes qualitats que no es troben amb ceràmica industrial, no? Clar, una peça abans no la tens feta, igual l'has remenada 7 o 8 vegades. I ells es pensen que quan la tenen feta és fer-la i el forn. No, hi ha molta més feina i, clar, queden molt parats d'això. I sempre busquen solucions. Ostres, més de fer la terra, per què no la fem una taula? Per què això? La recuperació, o millor dit, la posada en valor d'aquests oficis que pocs conserven és quelcom que aixeca la curiositat a molts dels que aquests dies han participat en alguna de les jornades que Forallac ha dedicat a la rajoleria. No, és que venim de la carbonera, que és molt important, la carbonera, que faig que ho veiem. A més, això fa cada dos anys fan aquest enfornament de rajols i no ho he vist mai, això. Per això hem vingut a veure nosaltres avui, tota la colla amics, que som uns amics de fotografia de la Bisbal, i venim a veure fer quatre fotos i veure aquest enfornament. És una cosa, o sigui, tornar-lo antic, lo artesanal, lo ancestral, ens encanta veure això. És fet a mà, i la cuita de baix a veure el forn que surt el foc per sota, que queda molt maco. Amb les mans taronjoses del fang i la il·lusió de saber que la feina feta es veurà recompensada damunt l'església o la bassa de la rajoleria, és la base perquè aquesta celebració esdevingui cada dos anys l'activitat estrella del municipi de Forallac. I nosaltres posem el punt final. Com sempre, tornarem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.